Ho voleu tot? Doncs aquí teniu la Ranger, el màxim equipament interior sobre un motor Renault de 150 cavalls. Trobareu unes unitats matriculades quilòmetre zero que sortien per 64.500 euros amb un descompte directe de 5.000 euros per 59.500 i amb l'impost de matriculació 65.000 euros pelats. I aquest vehicle ja ens porta tendall, placa solar, ràdio multimèdia, retrocàmera i bateria de liti. La Ranger 559 és el vehicle perfecte perquè ni és una L2 de 540 ni és una L3 de 6 metres. És un vehicle just entremig i això ens permet que tots els espais siguin molt còmodes en un vehicle molt compacte. Cal destacar que aquestes Renault Master ja venen de sèrie amb les llums automàtiques, el sensor de pluja, el volant multifunció, el control de creuer, els ràdios Bluetooth multimèdia de fàbrica. La nevera Dometic ens permet tant una obertura des de fora del vehicle, quan estem a l'exterior, com l'obertura des de l'interior del vehicle. La taula ens dona molta versatilitat. Tant tenim un allargador per poder prolongar-la com una zona desplegable perquè sigui molt més còmoda l'entrada i sortida de l'espai. La dutxa és una de les parts més sorprenents perquè és un vehicle amb dutxa separada per una mampara. Una cosa excepcional en un vehicle d'aquestes dimensions. El llit de la Ranger ens dona un tamany de 190 per 130 d'amplada i una de les característiques és aquest armari. Portem una bomba de pressió. És una bomba de molta més capacitat que les normals submergibles que ens permet col·locar aixetes metàl·liques tipus domèstic. També portem una calefacció Truma Combi dièsel.